La popularitat de Joan Carles I fa temps que ha tocat fons, com la quilla del Titanic. No, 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 tiqui, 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 traqui, go on. No, quan diem la quilla del Titanic, volem dir la part de sota del vaixell. Bé, és igual. El rei emèrit s'ha proposat netejar la seva imatge amb un llibre de memòries perquè, com va dir recentment, sent que li estan robant la història. Sí, segur que són els altres que li roben coses a ell. Però com ha sigut el procés d'escriptura? Un equip del programa ha parlat amb una de les persones que més coneixen l'emèrit. No! Aquesta no, l'altra. Porque en realidad su majestad no está escribiendo las memorias de su puño y letra, sino que ha seleccionado a un equipo de negro. Me refiero a escritores fantasma, no a jugadores de la NBA escribiendo un libro. Ens dirigim a les oficines de l'editorial per comprovar si és cert el que explica Peñafiel i aconseguim parlar amb l'editor. No vol ser gravat, però aconseguim camuflar una microcàmera dins d'una pinya. El procés d'escriptura està sent molt lent. Pensi que tenim 15 persones treballant. 15. Però realment fa falta tanta gent per escriure-ho? Sí. Sí, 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 sí. Si són les de Joan Carles, sí. Vostè ha vist Txernòbil? La redactora del programa aconsegueix infiltrar-se entre un grup d'escriptors. El que hi veu supera totes les expectatives. Caballeros, se enfrentan ustedes a la que probablemente sea la misión más peligrosa de todos los tiempos. Su majestad el rey va a dictarles su vida con total crudeza. Es por ello que, por su propia seguridad y bajo ningún concepto, deben permanecer más de 10 minutos ahí dentro. Segur que no n'hi ha per tant. He estat a Sarajevo, Iraq, Ucraïna, Gaza... Cregui'm, he vist de tot. No, hijo mío, no. Tú no has visto nada. ¡Nada! 10 minutos. Les conseqüències són terribles. Els escriptors saben que, un cop surtin d'aquell despatx, mai tornaran a ser els mateixos. Ah! Em cremen els ulls! Em cremen els ulls! Vamos a ver, por favor, si lo he dicho. Si os enseña fotos de Bárbara Rey, ¡no las miréis! ¡Encara las veig! ¡Encara las veig! ¡Siguiente! Ha arribat el torn de la nostra reportera infiltrada. Malauradament, no supera la prova. El mateix procediment es repeteix amb els correctors i els impressors. Finalment, aconseguim un primer exemplar i li fem llegir a una persona immunitzada. No es para tanto, digamos, ¿eh? Lo del hermano ya lo sabía, lo de la modelo esa tirada por la borda también, y lo de estoy contento porque Armada no ha dicho nada el 23F, pues ya se puede imaginar, porque su majestad... Hem tapat l'àudio per evitar danys a l'audiència. Malauradament, el nostre càmera ho va sentir tot. ¿Qué ha pasado?